あの交差点でみんながもしスキップをしてもしあの街の真ん中で手をつないで空を見上げたらもしもあの街のどこかでチャンスがつかみたいな。L'espai Manga Associa't és un espai associatiu al Saló del Manga. La idea va néixer d'una entitat que es diu Brigada SOS, que hi participa, i al final el Consell de la Joventut va agafar el projecte i el va liderar ell. Per mi el Saló del Manga sempre ha sigut un lloc on poder gaudir de la part de friquisme i d'oci alternatiu, però també un punt de trobada amb gent de tota Barcelona i de tota Catalunya que comparteixen les teves aficions. Una molt bona idea aquest any que hem fet, perquè dona l'oportunitat a moltes associacions que ja siguin més veteranes o més jovenetes, doncs tenir com un espai en comú on donar-se a conèixer. Ens ajuda molt a tenir una plataforma més ampla a totes les entitats que estem, a poder-nos presentar al món, a que ens coneguin. Poder tenir aquest espai aquí ens dona encara més la possibilitat de conèixer gent, d'entrar en contacte amb entitats que es dediquen a coses que ens motiven i que ens agraden i poder expandir aquesta part de la nostra vida, aquestes aficions, no només els 4 dies que dura el Saló, sinó a través d'aquestes entitats al llarg de tot l'any. Unes són clubs de rol que fan activitat cada setmana. Les entitats LGTBI fan xerrades, fan formacions i fan una tasca molt important per a la societat. Les associacions de tema de caire manga anime també fan activitats on hi participa molta gent. I és un treball constant durant tot l'any que és molt important pel jovent de Barcelona. Ja sigui perquè hi participa gent o ja sigui perquè aporten valors importants. Dins del marc de l'Espai Manga Associa't s'estan fent un munt d'activitats i molt diferents. Per començar tenim una ludoteca oberta durant tots els dies del Saló, des que obre fins que es tanca i amb tornejos. Tots són jocs de taula que estan ambientats en Japó, en la cultura, en la gastronomia, en diferents paratges, i també tenim tallers d'origami, tenim gincanes basades en anime, en manga, en videojocs, karaoke. Hem fet tallers de Teru Bozu, que és un minutet pel tema de la pluja típic japonès. Demà farem omamoris, que són amulets típics dels temples, que és per bona sort. Hem fet activitats als escenaris del Saló, trivials, karaokes, un instant cosplay, o sigui, la parrilla d'activitats que tenim és molt variada i estic sempre segur que tothom pot trobar alguna cosa que li agradi. Parlo sobretot de nosaltres, no? També de les raons per les que ens vam unir al CJB. És una plataforma molt bona per la xarxa interassociativa. Esclar, tots volem gent, però vull dir, a les associacions també ens nodrim molt d'altres associacions. Pots conèixer entitats que s'adaptin o que et puguin aportar coses que tu necessites i que potser no ho sabies o no sabies on trobar-ho. Una associació sola costa molt abarcar i tenint el CJB darrere o fer-ho conjuntament amb ell ens facilita a tots molt més la feina. El CJB, per exemple, ha donat aquest any una oportunitat a tothom bastant elevada en tema de col·laboració a totes les entitats perquè se'n vegin i diguem, escolta, estem aquí i volem formar part d'aquest event. Jo crec que una de les coses que aporta al tema de l'associacionisme és conèixer gent amb la qual comparteixes coses i també implicar-te en alguna cosa, en un projecte en el que creus, en el que poses esforç per veure'l créixer i per veure com dona els seus fruits, poder venir aquí, compartir aquesta experiència i fer-ho cada vegada més gran entre tots.